Des de la Diputació de València el que hem fet ha estat editar una guia per tal d'ajudar als ajuntaments, de ficar una ferramenta a disposició dels municipis per tal d'intentar ficar més fàcil els temes burocràtics i jurídics que suposava la comunitat energètica local a l'hora d'instal·lar-la dins dels municipis. Bueno, desde el Ayuntamiento de Massanassa, com a administració més pròxima al ciutadà, al veí, el que tenim que fer són polítiques de conscienciar, sobretot de conscienciar de lo important que és la lluita contra el canvi climàtic. En aquest barco que dic jo tenim que anar tots. Des de Paiporta estem ja treballant un any en la promoció per a ficar en funcionament la primera comunitat energètica de Paiporta, amb una instal·lació pròpia que finançarà l'Ajuntament i de la que se podran aprofitar 90 famílies. Els beneficis principals que aportarà la comunitat energètica de Paiporta a la seva població és que anem a intentar seguir dues vies. Una via pedagògica d'ensenyar-li a la gent a tindre més eficiència energètica i poder ser més responsable en el consum energètic, i l'altra és la de poder aconseguir que amb les instal·lacions de plaques solars puguen tindre un abaratiment del preu en el seu consum diari. El repte més important que tenim és el de plantejar alternatives a la sobirania energètica i una sobirania energètica sostenible que no agrandi les diferències socials que, com veiem en alguns models urbanístics de les ciutats i pobles que ens rodegen, generen moltes més problemàtiques i se poden agrandar encara més aquestes diferències. Creo que es evidente que la respuesta tiene que ser que sí, que nos tenemos que adaptar a las nuevas circunstancias meteorológicas porque estamos viviendo de manera muy continuada episodios extremos climatológicos y es por eso por lo que desde Hidracua, como empresa medioambiental que somos y gestores del ciclo integral del agua, un recurso tan básico, estamos ya trabajando en una estrategia climática basada en 4 ejes que precisamente nos permita dirigir todos los esfuerzos y todas las acciones en mitigar esos efectos negativos y nocivos del cambio climático de los que estamos hablando. Es necesario una modificación de hábitos importante y para que haya una modificación de nuestros hábitos diarios, las administraciones lo que tienen que hacer es potenciarlos y sobre todo también en colaboración con organizaciones ciudadanas realizar campañas de concienciación. Els ajuntaments s'han de comprometre en el canvi climàtic aplicant polítiques de sostenibilitat en tot allò que fan. Hem de mantenir una mirada ampla i no sols en els projectes urbanístics, en tot allò que fem, sempre tindre aquesta visió de mantenir el nostre entorn.